La Conselleria de Medi Ambient, Agricultura i Pesca ha rebut dues resolucions en les que el Govern Central li demana gairebé 50 milions d'euros pels sobrecots de les desaladores de Menorca i Eivissa. El conseller Vicenç Vidal ha mostrat el seu malestar per la decisió i ja ha avançat que, si fa falta, recorreran als tribunals. El Govern Central reclama a l'executiu autonòmic gairebé 50 milions d'euros pels sobrecostos de la desaladora de Santa Eulàlia del Riu a Eivissa i la desaladora de Ciutadella a Menorca. La Conselleria de Medi Ambient, Agricultura i Pesca ha rebut dues resolucions que suposen un trencament de l'acord que s'havia arribat amb el Ministeri. El conseller Vicent Vidal retreu que el Govern Balear sí que ha complert amb la seva part de connectar les desaladores. Nosaltres, des de les Illes Balears, assumíem els costos de connectar les desaladores i així ho hem complit. Estem iniciant les obres ja per connectar la desaladora de Santa Eulàlia, de Roca Llisa. Hem fet el projecte que ja està entregat a l'Ajuntament i esperem llicència. Però, en canvi, el Govern Central, que segons Vidal en un principi assumia el rescat de les concessions, demana ara que Balears pagui els sobrecostos. I, en canvi, el Govern, que s'havia compromès amb el rescat, això sí que ho ha complit, però no a la part d'assumir aquest cost ell. Nosaltres vol repercutir el cost, la seva mala gestió, els sobrecostos que va generar l'Estat, ara vol que els ciutadans de les Illes Balears el paguem. Tot i així, l'Estat manté la titularitat de les desaladores. Des de la Conselleria ja han avançat que interposaran un recurs contra les resolucions i un contenciós administratiu davant l'Audiència Nacional.